Un grup de 4 investigadors de la UIP i 4 metges de Son Espases han publicat una investigació que relaciona la Covid amb l'obesitat. El principal descobriment és la reacció virulenta de 3 gens que permeten que la Covid s'escampi amb més força pel cos de les persones que presenten obesitat. I per tant contribueix a explicar per què aquestes persones amb obesitat tenen un risc, un 50% més elevat de contreure la malaltia i un 50% també més elevat de morir. A través de l'estudi de la reacció d'aquests gens es pot fer la predicció de quina serà l'evolució de la malaltia. En un futur, aquest descobriment també es podria aplicar per fer pronòstics a la població general. I això es pot aplicar d'una manera general a la població, qualsevol grup de població que contregui aquesta infecció. Per fer una previsió només cal tenir una mostra de sang. Per tant, no es necessita recórrer a mostres de teixits interns.